Ara obrirem un torno verd de paraules i després abans de marxar farem un brindis de la nova República Catalana. Algú vol fer algun comentari? Hola, bon dia. Jo volia plantejar el següent. Jo m'ho miro des d'una altra perspectiva. Jo no m'ho miro com a que Espanya ens faci més. Jo veig que el 2017 el tenim a tocar. L'any que ve hi ha d'haver referèndum i si no hi ha referèndum penso que hem de ser prou valents com per ja fer una puntada al paneret i acabar decidint el que vulguem ser a Catalunya. Per tant, jo m'ho plantejo com una problemàtica que tenim a nivell ja intern aquí a Catalunya. Està clar que hi ha disconformitat, hi ha diferències de parers, per tant hem de fer pedagogia, hem de defensar tot el que ho estat exposant vosaltres molt clarament al territori, a la gent que visquem aquí, perquè jo penso que la solució no ens vindrà de Madrid, sinó que ens ha de venir d'aquí de casa nostra. El que sí que em plantejo, i ara us ho pregunto, és que fa un parell d'anys, que no sé qui decideix el per què, les autopistes, quan aquí a Lleida, que passa poc sovint, tenim boires, les tallen. Clar, al llarg de l'any tot el trànsit va per la Nacional, i això se me'n fa un parell divers, que hi ha uns dies que decideixen que per l'aglomeració de boires talla. Clar, això pot ser un argument que vagi en contra de les nostres postures de defensar que es rescati la P2, perquè evidentment, com ja ho he explicat sobradament, no cal repetir, tenim arguments prou a favor per exigir que no hi hagi el desdoblament, sinó que rescatem. Aquest tema de la boira l'heu estudiat, l'heu preguntat, no sé qui el decideix, amb quin motiu, però a mi em sembla una salvatjada, però me sembla una salvatjada ni personalment perquè desconec els motius pels quals ho fan, perquè que hi hagi boira adreçada a tota la gent per la Nacional, doncs encara, des del meu punt de vista, encara és més temerari. Però clar, no sé si això us ho planteja per definir aquesta situació que es pone. Sí, a veure, jo entenc que quan tallen el trànsit per l'autopista, quan hi ha boira, és perquè l'autopista es va a bastanta més velocitat. Clar, però vull dir, perquè quan hi ha boira a l'autopista també hi ha la 240, i a vegades és més espessa la 240 a tots que l'autopista. Ara, jo entenc que això seria tan senzill com que un cop alliberat el peatge de l'autopista, quan hi ha boira es pugui regular unes velocitats mínimes, unes velocitats màximes, no? És a dir, quan hi ha boira, de la mateixa manera que se doni per suposat que la 240 no es pot anar a més de 90, i per tant això sembla que redueix la sinistralitat quan hi ha boira, els vehicles ja no agafen aquestes velocitats, doncs a l'autopista hi ha mitjans suficients tecnològics per poder haver tota una senyalització que digues en dies de boira no es pot circular més de 80 per hora. I que, jo entenc que el problema que tenia resolt, perquè és que si no, no sé veure on pot ser. I amb experts en trànsit que ho han preguntat, doncs clar, ho plantegen així, no? Diuen, és una qüestió de que a l'autopista si circula, doncs, amb molta més velocitat i per tant quan hi ha boira, però clar, per altra banda no es pot restringir la velocitat perquè en principi si vas per l'autopista tens dret a circular a una velocitat superior, si no no compensaria el peatge, no compensaria pagar uns diners, però al moment que aquest tram és gratuït pots també restringir la velocitat perquè és clar, el que hi passa ja no hi és obligat a pagar un preu per poder córrer més, un preu suplementari. Es restringeix i ja està, i repeteixo, hi ha la mateixa boira, desgraciadament a la 240, doncs que a l'autopista, perquè, com dèiem, doncs discorren paral·leles, hi ha unes alçades similars, no estem parlant, home, sí que després una passa pel Coll de Vinaixa i l'altra passa pel Coll de Tarrés, però vull dir, estem parlant d'alçades molt diferents que fa que la boira sigui molt diferent. Per tant, jo crec que el problema sigui tan senzill de resoldre com almenys amb les persones que hem parlat, doncs ho atribueixen amb això. A veure, que m'han demanat per aquí l'altre. No, és tot per aquest. Perdona, jo dic Joan Maria Puig, alcalde de Torregrossa, i un dels problemes que hem tingut o que hem demanat sempre quan ha passat això de la boira és explicacions per aquest tema. I un dia es va reunir que Borges, jo com a alcalde i diferents, i una de l'explicació és el que està dient, A veure, el tema de trànsit, ells diuen, des de l'Agència Catalana de Mossos d'Esquadra,
que és molt més factible passar per l'autopista nacional, perquè els vehicles corren menys, perquè no, ja no és tant el tema del tema econòmic, no, sinó que el tema que la sensació que té la gent de que en dos carrils pot córrer molt més i per tant és allà on se provoquen els accidents més grans. I deixar un accident ja no és un accident de dos vehicles, sinó que són 3, 4, 5, 10. Per tant, ells el que diuen és traiem vehicles de l'autopista i la fiquem a la nacional i llavors aquí és una cosa que jo com a alcalde i com a tots no entenem, però és l'explicació que ens van donar, jo no estic defensant el tren. És l'explicació que ens donen, ens diuen això ha d'anar aquí perquè la gent corre més, després se provoquen accidents molt més grans. És a dir, tenim en compte accidents que han passat a França, que han passat aquí, que han passat allà, ells juguen amb aquest això. Jo no sé si tenen raó o no tenen raó, però l'explicació és aquesta. La que et donen, i trobeu la gent, els Mossos, eh? No es tracta de dir els diners econòmics i tal, no sé si a part hi ha el diner econòmic o les assegurances o el que sigui, però el que ells te donen com a explicació i el que ens donen els alcaldes de la comarca que ho han preguntat, i clar, és una cosa que és absurd, no? Dir, ostres, com hem d'anar per l'autopista, doncs passeu més gent per la nacional, que ja en teniu prou, i en dia de boira, que és molt més perillós, i l'explicació que ens donen, i va vindre la directora general, va vindre un munt de gent, i ens van donar aquesta explicació. Jo només us transmeto el que nosaltres ens van dir, com a preocupació que teníem davant del territori, com a alcaldes que som. Hola, bon dia. Em dic Joan Soler, soc de Miralcamp. Aviam, la memòria és curta. I quan dic que la memòria és curta, és que quan hi ha una prioritat per qui vulgui fer bandera dels accidents, dels morts, o del que hi hagi, hi ha una història que es diu la Panadella. I que es va estar 21, 22 anys remenant la perdiu, marejant la perdiu, si era per l'opció nord, per l'opció sud. Vull dir que l'experiència te diu que el que era de prioritzar és donar solucions ràpides, el més ràpides possibles, a un drama que evidentment hi és i que cada vegada s'està incrementant. Això per una banda. I després, crec que aquest nou país, la nova república que volem, espero i desitjo, estic convençut que l'aconseguirem, per fer-la molt millor, és imprescindible de que trenquem els tòpics i els tabús. Hi ha realitats que pesen i el territori les coneixem tots. I quan estem parlant d'obra pública, també és cert i s'ha de dir que aquesta nova república que volem, no volem que hi hagi la connivència que hi ha hagut durant molt de temps entre poder polític i obres d'adjudicació pública. Siguem clars. I quan aquí estem parlant precisament de discriminació que hi ha i de la manera intencionada en què gestionen algunes diputacions, suposo que deu bé a una part d'això, m'imagino. I això no vol dir, que a mi m'interessaria també saber l'opció dels que siguin del parer del desdoblament, però les coses s'han de deixar al seu lloc. I aquest nou país que volem, d'una vegada, s'ha d'enfocar sempre prioritzant pel damunt de tot el dret i tot el que sigui el benestar de la ciutadania pel damunt de qualsevol dubte. I acabo. Durant molt de temps aquesta convivència potser no està tan lluny del que estem criticant del que ha passat a l'estat espanyol. El sistema polític que va haver la transició ens ha portat fins aquí. Per tant, siguem valents, siguem ferms i tanquem d'una vegada, donem l'opció a que els grups polítics que tots fem falta per aquesta nova etapa del nostre país, a part de canviar de nom, canviïn d'actituds. Volia dir això només. Abans el que volia comentar, sense saber el que ha comentat ara fa un moment l'alcalde Torregrossa, és que jo sempre he pensat que també amb això del desviament hi podria haver algun motiu econòmic del gran que és Abertis, no? Que quan hi ha un macroaccident allà, com que tothom ha pagat un peatge, ha d'indemnitzar tothom que ha tingut l'accident allà. Amb el qual, a mi, amb tot això que estem dient de les connivències i totes aquestes coses que han sortit ara mateix, entenc que com que el poderós sempre té poder davant de tothom, doncs al final, doncs, algun motiu que no expliquen, perquè clar, això no ho poden explicar, algun motiu que no expliquin pot ser que realment aquest poderós després hagi d'indemnitzar els accidentats, els morts que hagin pogut haver, o els danys materials que hagin pogut produir, pel fet de que has pagat un peatge i no t'han garantit la seguretat que hi havia.
Jo crec que això és una cosa que no s'explica, però que existeix. Jo una pregunta va directa a l'alcalde de Montblanc, directa. Resulta que s'ha creat una plataforma d'alcaldes que uneix l'eix Montblanc-Lleida, i aquesta plataforma d'alcaldes no hi ha vist mai l'alcalde de Montblanc ni l'alcalde de Lleida. I la meva pregunta és, no anat a les reunions perquè no heu volgut anar o perquè no l'ha convidat? Te respondré tan clar com tu m'has interrogat. No me n'ha convidat. I no me n'ha convidat mai. Fins i tot després parlant amb el Miquel Àngel, doncs dic, escolta, que no me conviden. Ja si podeu fer que les reunions en comptes de convocar-les a l'alcalde, els alcaldes les convoquin una entitat unitària, em vaig dir que ara les pròximes ja en tenia un mig embastat que les convocaria l'ANC, i jo he coincidit amb alcaldes d'aquí que els he manifestat, encara hem coincidit, escolteu, per el tema de l'alliberament de peatges i de tot això, compteu amb nosaltres i aviseu-nos que nosaltres vindrem, que nosaltres hi serem, que ho compartim junt amb vosaltres, vull dir, més clar que puc respondre. Hola, bones, me dic Laia. Jo, sóc professional del sistema d'emergències mèdiques i a part sóc filla d'un afectat o mort a la Nacional. Jo només vull dir una cosa, potser estaria bé de mirar tant de diners i el que val i no mirar per la seguretat de la gent. Perquè jo us puc dir com a professional que hi ha molts més accidents amb camions implicats a la Nacional que no pas a l'autopista. I puc donar dades i puc donar números. Potser que ja n'hi ha prou de mirar si val més diners rescatar una cosa, si val menys. I que anem una mica per la seguretat de la gent. Moltes gràcies, Laia. Algú més? Sí, passa això que volem dir. Mira, jo aquest matí he passat per la Nacional, dic, mira, després agafa un tros d'autopista petit, dic, pujo per la Nacional. Anava darrere un camió que anava a 120 km per hora. Un camió que portava cotxes nous dalt, no? I amb la família deia, mestre, clar, dic, no, ja no ens han posat ni a davantar ni a res, ja no han deixat distància, perquè a més agafava els fons malament i tot. Jo no crec que ja no és que la carretera estigui malament, sinó també és l'ús que en fan els camioners, i en dies com avui, que també és un dia teòricament festiu, no? Però vull dir que els conductors que porten els camions també han de ser molt responsables d'allò que porten, perquè no és el tema que es pot fer ell un propi dany o la mercaderia, sinó a les persones que van al seu voltant o venen de cara. Vull dir que això és una pedagogia que es tindria de fer, i jo crec que els Mossos d'Esquadra tenen molta cosa a fer, que és fer algun control més i sobretot, controls de velocitat, però un camió que anava a 120 km per hora carregat i baixant per aquí de Vinaixa, baixant cap aquí baix, doncs jo no... Doncs és normal que hagin, encara que vagi sol, que no hagin més trànsit, aquell camió se la podria haver donat, i és igual que la desdoblis que no, perquè aquell segur que per l'autopista aniria 140. Sí, a veure, l'avantatge de demanar l'alliberament és que d'entrada a la majoria de camions, que són els que van, repeteixo, de Lleida a Tarragona i de Tarragona a Lleida, els pots obligar a passar per l'autopista. És a dir, l'administració té l'autoritat, per què? Perquè al moment que és gratuït no tenen ja l'excusa del cost, que és una excusa raonable en el sentit que ells, clar, vetllen pel seu negoci, diuen, home, és que nosaltres ens incrementeu molts els costos. En el moment que és gratuït ja d'entrada tot aquest trànsit te'l treus del damunt. Clar, algú està dient, bueno, però és que els de Borges, els camions de Borges, seguiran agafant l'autopista per anar al Segre, i els del Segre per venir, si és veritat, però hi vivim 6.000 persones, i a Juneda 3.000. Per tant, quants camions hi ha de Borges i Juneda que van diàriament aquest trajecte? Són molt pocs, la immensa majoria, això està contrastat pels Mossos,
més del 70% del transport pesat fa recorregut de mig llarga distància, i aquests tots els pots obligar a passar per l'autopista. Guanyaran amb seguretat, i la mica de temps que poden perdre anar a buscar el peatge, per exemple, del polígon del Segre i el peatge de Lleida, el recuperen després de sobres, perquè els mateixos camions es posen un darrere de l'altre, tots ho sabem, s'amunteguen 5, 6, 7 camions i acaben assolint velocitats de 70 i 80 només. Però molts vehicles petits després volen avançar, es posen nerviosos i és quan es provoquen molts d'aquests accidents. Per tant, el trànsit pesat ens el trauríem del damunt amb un percentatge molt gran. I repeteixo, això podria ser immediat i després fem una avaluació. És a dir, empirisme, que diuen els anglesos, va, dades, quants camions han seguit utilitzant doncs, aquest tram? Refereixo als que venen a prohibir el territori. Quants cotxes hi han quedat? Quina sinistralitat ha quedat? De fet, el RAC, el mateix RAC, també aposta per l'alliberament. Ho han dit diverses vegades, perquè doncs és el més racional. I després, que després es demostrés que tot i així no és suficient? Bueno, parlem d'altres mesures. És a dir, és que no estem tancats a parlar d'altres mesures, però sempre amb posterioritat a l'alliberament. I amb dades i fer un discurs racional. I tal com deia el Joan de Miralcamp, el que no pot ser és que ningú pugui sospitar que són còmplices d'interessos econòmics de les grans concessionàries, que són les que han condicionat tota la política de comunicacions d'aquest país. Perquè tal com ha dit ben bé el Pep, aquesta concessió es va crear per explotar l'autopista A7. És a dir, tenia com a finalitat amortitzar unes inversions, que això és una cosa molt legítima. Algú que ha posat el seu capital té tot el dret a una devolució d'aquest capital. Malgrat que els catalans poden dir, si el capital han de posar els particulars i han de pagar els ciutadans, de què ens serveix l'estat espanyol? Les principals infraestructures les ha de fer el capital privat i les han de pagar els ciutadans? Per què necessitem l'estat? No? I clar, però bueno, tot i així, l'objectiu era legítim. El problema és que després els beneficis han sigut tan astronòmics, tant que allò que havia de servir només per una finalitat, que havia de tenir un caràcter instrumental, s'ha convertit en el negoci més lucratiu d'aquests últims 30 anys. Com deia el Pep, exploten autopistes a Itàlia, a França, als Estats Units, a Xile. És a dir, són un autèntic monstre. I això no té per què ser dolent pel país, sempre que no repercuteixi en els costos de les petites i les mitjanes empreses, que paguin un dels peatges més alts d'Europa. Perquè això també s'ha de dir. Mentre ells han invertit a tot el món amb els beneficis que els hi donava, sobretot el tram de la P7, mentre ells invertien tots aquests beneficis doncs, astronòmics, aquí transportistes com empreses com la de l'Enric Vall, que moltes vegades les han de fer servir, les autopistes, perquè no tenen un altre remei, estan pagant un dels peatges més cars. És a dir, que aquestes empreses que són les que més beneficis han tingut, aquests beneficis els han obtingut en bona part a costa de les petites i les mitjanes i dels ciutadans particulars. I això sí que no ho podem permetre, i segur que a la futura república, si depèn d'Esquerra, això no passarà. Més? Bé, jo volia dir un parell de cosetes. La primera, això que estem plantejant no és una quimera, ni és una cosa estranya, ni res de tot això. L'únic que heu de fer és intentar anar a Saragossa el dia de compres i veureu com a partir de Fraga a Saragossa o de Saragossa a Fraga els camions tenen una rebaixa del 75% del peatge i els turismes em sembla que ho tenen gratuït si parlen amb Teletac. Vull dir, només és una qüestió política. Per tant, no n'hem de fer tanta de comèdia. És així de fàcil. Si la gent de la comunitat autònoma de l'Aragó ho tenen clar, que tenen una Nacional 2 que passa per els Montnegros, que és perillosa i que hauria d'anar amb el carrer de trànsit, el que fan és afavorir el sector del transport
els donen unes bonificacions del 75%, no del 30% com se va fer aquí, crec que fa un any i mig o així, no del 30%, no, del 75%. I llavors ja els hi surt a compte. I pels turismes igual, tothom que vulgui pot pagar amb teletac i li surt l'autopista gratis. Una via ràpida, segura, ja està, és així de senzill. És que no... I nosaltres aquí debatim, ens dividim, fem perdre el sentit comú, ho polititzem però fem veure que no, etc. Nosaltres, vull dir, no, quan parlo de l'aspecte més ampli de la paraula nosaltres, no és que estem aquí avui. Després, una altra coseta, quan parlem de l'alliberament, tu, Miquel Àngel, ja ho has apuntat, no renunciem a la millora de la seguretat de la 240, és a dir, les rotondes s'han de fer igual. Perquè si ens fixem, per exemple, amb l'antiga Nacional 2, que va de Mollerussa a Lleida, de Mollerussa a Lleida, surts de Mollerussa, vas cap així damunt, trobes una rotonda allà amb aquella fàbrica que hi ha dels toros mecànics, travesses així damunt, entres a Belllloc abans d'entrar a Belllloc també hi ha una rotonda, etc. Vas cap als Alamús. Vull dir, l'antiga Nacional 2 només és per la gent del territori, perquè la resta d'usuaris van per l'autovia. I era així de fàcil. Llavors, el que s'ha de dir és que l'alliberament ha d'anar lligat a les rotondes i després també, crec jo, a l'accés a aquesta autovia alliberada per la gent de Juneda, Juneda-Castellans, diguéssim. I dient Castellans estem parlant dels Albagés i de les Garrigues, de la resta de les Garrigues, i també Artesa, i tant que hi ha la Cella aquí. També per Artesa, perquè evidentment els transportistes que venen de Torregrossa, evidentment, si us fas donar el tomb cap a Borges per agafar l'autopista alliberada, etc., doncs hi fas donar molt tomb. Però hem de tindre en compte, els que coneixem més o menys les carreteres, que la carretera que va de Juneda a Castelldans va ser per damunt de l'autopista. És a dir, que fer un accés allí és bastant senzillet, un accés a aquesta autopista alliberada. I Artesa igual. Res més. Jo volia també afegir un altre tema que he sentit comentar alguna vegada. No sé si aquí hi ha cap expert o tècnic en mobilitat, nosaltres no ho som, jo no ho som, però ho he sentit comentar alguna vegada que un dels motius que fa que hi hagi més accidents és l'alt volum de vehicles que hi passen per una via, no? I només volia comentar, o sigui, està clar que en aquesta via s'hi han de fer algunes millores, com aquestes rotondes i alguns accessos que s'haurien de fer, està clar, no? Però segurament que si alliberessin l'autopista, automàticament baixaria aquest volum de vehicles que hi passen, amb la qual baixaria l'accidentalitat d'aquestes vies, d'aquesta via concretament. Perquè realment el traçat de la via no té curves perilloses, vull dir, que és un traçat bastant correcte, no? I per donar evidència d'això, només voldria ficar un exemple. Per exemple, ja que estem a la nostra comarca, a les Garrigues, tots coneixem la carretera que va cap a Cervià, o la carretera que va cap a la Pobla, el Vilosell, o la carretera que va cap a l'Espluga Calba, o Fulleda Terrestre, tots aquests pobles. Totes aquestes carreteres, el traçat és pitjor que el de la Nacional 240 des de les Borges a Lleida. I quants accidents mortals hi ha en aquestes carreteres de la comarca? Quants n'hi ha? Siguen uns traçats pitjor, molt pitjor que la Nacional 240, gairebé no n'hi ha de morts amb aquestes carreteres. Sí que hi ha accidents, però clar, un accident si no et trobes ningú que et ve pel carrer al contrari i surts tu sol de la carretera, primer que només te faràs mal tu sol, i segon, que tens moltes més possibilitats de subsistir si no impactes contra un altre turisme que ve de cara. Amb la qual cosa, vull dir que jo suposo que el que diuen els tècnics, després algú pot dir, no, és que la gent no hi passarà, la gent continuarà passant per aquí. Bueno, això no ho sabem, s'ha de demostrar. Per tant, entenc que aquesta mesura seria una mesura que automàticament faria baixar el trànsit i automàticament faria baixar la sinistralitat per tots aquests exemples que us he comentat, no? Que em sembla que són, sense que cap de nosaltres sigui tècnic amb això, pot entendre que el volum de trànsit fa que hi hagi més sinistralitat.
hi ha moltes opinions que posen la prioritat en la qüestió de la gratuïtat. I jo crec que tindríem que posar el tema de la seguretat a uns nivells més alts i jo diria que equivalents al tema econòmic. Aquí es diu que s'ha dit que la comunitat d'Aragó, a la comunitat d'Aragó actualment els camions des del Fajarina a Fraga tenen un descompte del 50% i els vehicles no en tenen cap. Però això d'aquí no ha arreglat la situació, perquè si un va cap a Saragossa, no, i ho paga la comunitat autònoma d'Aragó, la meitat, l'altra la paga Foment. Això han fet un experiment que es va acabar aquí fa molt poc de temps. Però és que això no ha solucionat cap problema. Si vosaltres aneu cap a Saragossa, en els llocs que està paral·lel a l'autopista a la Nacional 2, veureu de què la Nacional 2 va plena en cua de vehicles constantment i són poquíssims els vehicles que, a pesar d'aquest descompte, s'han anat a l'autopista. Aquí també es va fer una prova, que es va acabar fa un any, i el resultat també va ser zero, que és el mateix resultat que Aragó. Hi ha una altra prova que es va fer, que és a Girona, que hi ha l'obligatorietat dels vehicles pesats de pujar. No que tu pots trigar i que et faran un descompte. Sí que fan un descompte, que paga una part a la Generalitat i una part al Ministeri de Foment, però allà sí, com que hi ha obligatorietat i tenen que passar, llavors han deixat les carreteres lliures de vehicles pesats. I és aquí que tenim que atendre. Jo també crec que, i aquesta és la normativa europea, aquest nostre país és un país de pas. No som a Galícia, que quan acaba Galícia és el Finisterre, el fi del món. Aquí tenim un trànsit extraordinari de vehicles pesats que ve del sud o del Marroc i que se'n va cap a Europa. D'alguna manera tenim que pagar. No pot ser, si nosaltres anem a Alemanya, d'aquí fins a Alemanya estarem pagant peatges. No pot ser que quan vinguin els alemans cap aquí, això d'aquí sigui tot de franc. I jo sé que això d'aquí, algunes associacions de transportistes no són reticents, però d'alguna manera tindrem que fer pagar. El meu vinyeta, amb uns peatges molt més baixos, perquè una persona que que viu en un poble que no fa servir els mitjans de llarga distància, amb els seus impostos té que finançar les grans autopistes. Amb els usuaris, jo crec que també és just que algú pagui. El que no pot ser és que Catalunya pagui i Espanya no pagui ningú. O que tinguem unes taxes de preu per quilòmetre de les més altes d'Europa. No sé, jo posaria més l'èmfasi en un tema de seguretat, perquè la seguretat que podem obtindre per les carreteres, la normal, és que treguin el 95% del transport de camions que són a llarga distància i que tampoc, a la República no ens creguem que tot serà gratis, perquè això d'aquí no és així. Estem molt acostumats a pagar. Hola, jo com a pagès, no sé a quin vehicle no ha sortit, però a aquesta carretera hi ha un volum de trànsit agrícola molt, des de Borges fins a pràcticament a Artesa, o més avall, hi ha un volum, no sé si ha pensat en això, que si es fa un desdoblament serà tipus autovies, ja. I vull dir, aquest trànsit on el posaran, aquest trànsit? Perquè és un... Creu-me que d'aquí fins al menys fins a Artesa o més avall, quasi bé fins a Lleida, entre, que és una comarca molt potent amb secadors d'opals, amb centrals fotícules, i bueno, hi ha un trànsit
durant l'estiu sobretot, no sé si suposo que ho veieu tots, de molt volum de trànsit de màquines agrícoles, sigui tractors, sigui remolcs, això vull dir que això és una cosa també a tindre en compte també, perquè bueno, tota aquesta gent el la posem tot aquest trànsit agrícola. Jo vull fer, bueno, faré una... De fet, sobre el dilema que estem parlant ara, de si alliberament o desdoblament, autovia, duplicació, igual si metem una nova paraula d'aquí uns quants mesos, apareix un nou concepte, jo vull fer, clar, quan un analitza les opcions, ha de mirar costos i beneficis. És a dir, qui guanya i qui perd en cada opció. Clar, amb l'opció de l'alliberament, quedi clar que hi perd a Abertis, perquè Abertis suposo que deu esperar que el prorrogui el peatge a partir del 2021, i també perden les constructores que probablement estan esperant i apretant per fer aquesta obra bastant sucosa entre Lleida i Montblanc. Són molts calés i durant molts anys treballaran les constructores de Lleida i de l'entorn. Llavors, hi va haver fa dos o tres anys una proposta molt imaginativa del conseller Santi Vila. Jo us ho faria a veure si algú la vol valorar. El Santi Vila va proposar, diu, proposem allargar el peatge, no, allargar la concessió del peatge a Abertis a canvi que construeixi l'autovia en duplicació o el que tingui. Aquesta idea tan imaginativa del Santi Vila, si algú la vol valorar. Algú vol el micro? No, ja t'ho valoraré jo la persona del Santi Vila, perquè va coincidir que estava Foment en el Parlament en un període que va exercir de conseller de Territori i Sostenibilitat. Jo crec que és el conseller més nefast que hem tingut a la Generalitat a Territori i Sostenibilitat. Només ha arreglat una cosa, que és el seu, que els camions a Girona pugessin obligatàriament a l'autopista. Tot el que més van ser promeses infundades, canvis de rumb sovint, és que semblava com si anés a fer acudits o publicar grans titulars a la premsa. La veritat és que no. Va durar poc, però és que... I no hi havia diners, però és que no tenia coherència, no tenia un fonament, no tenia un full de ruta estructural. Espero que amb la cultura catalana no sigui tan desastre com en territoris i sostenibilitat. Si us deixem, m'estava, ja són dos quarts, podríem fer el brindis per la República i cadascú ha vingut a casa seva. Volia afegir que amb la proposta del Santi Vila d'arreglar lo de Girona, jo crec que qui realment hi ha guanyat més és Abertis. Perquè si tu tens 100 clients que els cobres un peatge i després fas una bonificació en aquest peatge però passes a tenir fixes, no sé, 10.000 clients, això per Abertis, jo crec que en cap cas s'oposaria a fer el mateix de Girona en cap lloc del territori. O sigui, que Abertis això ho compraria segurament a tot arreu. Al final, qui surt guanyant? Lo poderós, Abertis. Tot i que allí s'ha solucionat un problema, Abertis aquí, escolta, això amb ell, perfecte. Un cop més es pagui tots els nostres impostos. Bueno, ho deixem estar aquí.